El taller de joieria Tasmània, situat al carrer Corró de Granollers, acull fins l'11 d'abril un recull de fotografies del granollerí Jordi Roca. Es tracta d'imatges que parlen sobre espais abandonats on l'única empremta visible és la del pas del temps. La temàtica que podeu veure en aquesta exposició és un moviment que ja fa anys que corre arreu d'Europa, que es diu Urbex. En aquest moviment consta de captar en fotografia espais abandonats, espais on l'home ja no hi fa cap ús i el pas del temps és el que dia a dia el va destruint. Moltes vegades som els últims que podem estar a llocs privilegiats i bàsicament aquesta combinació ve de petit, ja m'agradava entrar a llocs abandonats, tenia el misteri de veure què hi havia dintre, l'aventura, la por, i això quan em vaig fer anar més gran vaig veure que no era l'únic, que a internet hi havia fotògrafs molt bons, gent molt bona, que tot exponia treballs i unes fotografies impressionants, i això combinats amb la passió per la fotografia, doncs aquí teniu el resultat. En aquest cas, el recull de fotografies pertany a una exposició que va fer conjuntament amb 3 artistes més, El Óxido del Tiempo, Raquel Trullà i Obsoletum. De moment, al taller s'hi poden veure les imatges d'en Jordi Roca, o com es coneix al món digital, de Cusquieta. Entre els 4 vam fer una exposició que l'hem anat itinerant a llocs com Barcelona, la Roca del Vallès. Llavors, com que d'aquí el Jordi, el propietari de Tasmània, va proposar i es van fent exposicions i van fent diferents dinàmiques, per espai, doncs de moment només hi ha les meves. En un futur segurament en podem veure més. Un bany o les golfes d'una casa d'un vescomte de Portugal, un hospital o una fàbrica abandonada, espais que habitualment troba després de documentar-se per internet. En molts casos, aquestes imatges suposen l'últim document gràfic d'espais que acaben destruïts o convertits en runes.